Primer vam dirigir el text amb molta atenció i després pues, el vam entendre. Després vam pintar plànols als espais escrits del text i després vam localitzar les estructures lingüístiques i un cop localitzades pues, les vam subratllar. I després vam fer el nostre esquema amb aquestes estructures lingüístiques i després pues, vam fer el text.